A mi m'agrada molt aquesta definició que fa Bernardo Secchi, on explica que la ciutat és un artefacte. Un artefacte que les persones, al llarg dels anys, hem convertit en aquell mecanisme que ens permet sobreviure col·lectivament. És a dir, és aquell lloc, i crec que és una cosa que ara mateix potser ens l'hem trobada, avui en dia ens la trobem feta, però al final la ciutat és aquesta construcció cultural on s'ha demostrat que les persones podem viure exitosament. Per quins interessos està feta la ciutat? A nosaltres ens agrada molt aquesta idea de que tenim dues ciutats. Aquella ciutat productiva, que moltes vegades se sol associar a les empreses o a l'economia, i la ciutat reproductiva. Aquella ciutat que ens permet viure, que ens permet conèixer algú, que ens permet tenir fills i tenir al final una vida plena en aquest ambient urbà. I per tant la ciutat és aquest balanç entre allò productiu i allò reproductiu. Hem de garantir que tothom pugui tenir una feina, però al mateix temps hem de poder garantir el descans, la cura i la vida diària. Actualment, per exemple, a ciutats com Barcelona o Madrid se'ns estan començant a generar uns conflictes entre aquests dos models de ciutat. Avui en dia tenim bars oberts fins a altes hores de la matinada que estan impactant sobre la salut dels nostres ciutadans perquè no poden descansar i aleshores ens estem d'alguna manera carregant aquesta ciutat productiva perquè tenim uns habitants que després no poden realitzar tot o d'alguna manera no poden ser productius. Per tant, jo crec que aquí una mica està el joc. Si haguéssim d'explicar-li a algú què és l'urbanisme, al final l'urbanisme és aquella ciència, aquella disciplina que està materialitzant tota una sèrie de documents, regles, projectes, uns pactes que establim com a societat. Jo crec que venim d'una tradició de fer urbanisme on aquests pactes s'han materialitzat en un context de creixement i esgotament del territori i per tant vol dir que com a civilització hem estat depredadors del nostre entorn i ara estem en un moment de canvi en què hem après que potser ens hem passat de frenada i que hem de... No sé si ja podem utilitzar la paraula revertir, però adaptar-nos a aquesta nova situació. Un dels reptes que sempre hem tingut des de l'urbanisme és precisament com ser capaços d'absorbir una velocitat de canvi molt gran de la ciutat, que ara, a més, amb la digitalització està molt accelerada, en uns instruments i unes maneres de fer que moltes vegades són molt lentes. M'agradaria utilitzar 3 exemples. El primer és el dels apartaments turístics. Normalment a les ciutats un habitatge serveix per viure-hi, per viure amb lloguer o com sigui. En el moment en què apareix una plataforma digital que ens permet llogar una casa, una habitació, encara més, a qualsevol lloc del món, se'ns està creant una tensió sobre el mercat de l'habitatge. Una tensió que abans no existia, perquè no existia aquesta plataforma. I el mateix succeeix amb el comerç electrònic. Ara mateix podem comprar un bolígraf que ens arribi de Xina fins aquí. I per tant, entren en crisi les cadenes de distribució, el comerç local i tota una sèrie de derivades lligades a la digitalització. I l'altre és el repartiment. Avui en dia ens estem acostumant a que en 15 minuts tinguem a la porta de casa nostra una hamburguesa que ens porta un repartidor. Per tant, allò digital que jo crec que inclús quan nosaltres, la meva generació, quan estudiàvem, ens imaginàvem que era una cosa que passava en un pla abstracte, completament deslligat del territori, té uns impactes en el trencament de les regles que hem construït com a ciutadans i com a ciutat, que ara l'urbanisme ha d'endreçar i ha de redreçar. Per tant, l'urbanisme ha de saber canviar per adaptar-se a aquestes dinàmiques, tant aquestes dinàmiques sistèmiques molt grans, com aquestes altres dinàmiques que venen lligades a la digitalització i al trencament dels pactes socials. Sí que és veritat que de la mateixa manera que el món digital ens accelera tota una sèrie de processos, també ens ofereix
o ens aporta una sèrie d'elements que ens permeten ser més ràpids. I aquí és on entra tot aquest discurs de les dades. Però és que tenim sensors, tenim satèl·lits, tenim ciutadans que porten mòbils a la butxaca, que estan en streaming retransmetent com es mouen per la ciutat, i per tant vol dir que avui en dia podem ser una miqueta més ràpids perquè podem conèixer millor aquell cos sobre el que estem treballant. Moltes vegades són els propis ciutadans qui et corroboren o t'obren els ulls sobre realment un problema que ells estan experimentant de manera molt tràgica en el seu dia a dia. Per tant, tot el que sigui capacitar-los, ajudar-los a entendre com poden incorporar aquestes tecnologies, però sobretot quina és aquesta escala en la que ells poden participar del fer ciutat és molt important. A vegades serà una cosa tan senzilla com aportar-nos informació. Altres vegades, prioritzar les decisions i, finalment, la idea de la proposta. Jo crec que durant anys, quan em preguntaves com està canviant l'urbanisme, doncs ara tots li volem posar aquestes cometes del participatiu, però per realment assolir una maduresa en aquest fer ciutat necessitem molts passos intermitjos i a vegades ens n'oblidem. L'espai públic no només és una extensió de les nostres cases i pisos, sinó que és un dret bàsic. Jo crec que amb la Covid tothom, és a dir, el 100% de la població es va adonar realment de com necessitem l'espai públic. L'espai públic no des del punt de vista físic, sinó des del punt de vista emocional, com aquell lloc que al final ens permet socialitzar. Renaturalitzar la ciutat avui en dia ha d'anar més enllà d'accions com posar plantes en el balcó, omplir les façanes de verd. Crec que realment s'ha de generar una crítica sobre aquesta relació que nosaltres estem establint amb l'entorn. Aleshores, una ciutat més verda passa precisament per entendre quin és el nostre impacte, quina és la nostra petjada. Si mirem àmbits com el Poble Nou, tenim edificis magníficament verds, amb façanes cobertes verdes, sistemes molt eficients energèticament, on tenim una sèrie d'empreses que tenen unes lògiques extractives. Per tant, realment entendre i fer visible quina és aquesta petjada que nosaltres tenim com a societat és el que farà que ens puguem convertir en una ciutat més verda. I segurament avui en dia són aquelles societats en què les lògiques econòmiques són unes lògiques econòmiques potser més ètiques les que al final estan liderant aquesta transició verda. Avui en dia, en una ciutat com Barcelona, el que hem de fer és rehabilitar el 95% del nostre parc edificat. Per tant, vol dir que arquitectes i urbanistes i ciutadans i administracions realment ens hem de prendre aquest repte de manera molt seriosa. Com podem, a les ciutats, adaptar-nos a l'emergència climàtica? Parlàvem de que les ciutats al final són aquest artefacte que garantirà, jo això n'estic convençuda, garantirà aquesta supervivència col·lectiva. Però el que sí que també és veritat és que hem de conèixer molt bé quins són aquests impactes del canvi climàtic que avui en dia ja són patents a través d'onades de calor, a través de pluges torrencials, a través d'aquestes pujades del nivell del mar, aquestes destruccions de les costes. Hem d'entendre aquests impactes, on es donaran a l'espai i sobre qui. És a dir, el canvi climàtic no serà un fenomen que ens afecti a tots per igual. Segurament aquelles persones que siguin capaces de tenir més recursos podran fer una transició o podran adaptar-se millor. Per tant, és molt important que des de la ciutat i des de les polítiques urbanes podem garantir al màxim una justícia especial, perquè sabem que avui en dia aquests efectes no estaran igualment repartits. Abans de parlar de contaminació, crec que hem de parlar de salut. És a dir, la salut és un d'aquells altres béns innegociables, com ho ha de ser l'espai públic, que tota ciutat hauria de garantir als seus ciutadans.
En el cas de Barcelona, la contaminació està lligada a una qüestió molt clara, que és la mobilitat. I aquí la pregunta no és quina és la situació, no? O quina és la situació de Barcelona, tothom ho sap, és molt dolenta. La idea, no, quan estem parlant de contaminació de l'aire, és precisament quin és el dret, novament, que preval. És el dret a una mobilitat individual o és el dret a la salut? No és el dret a respirar aire net. I precisament aquí ve el conflicte, no? Com hem construït, en el cas de Barcelona i la seva àrea metropolitana, una ciutat clarament dependent del vehicle i d'una mobilitat individual que algú es veu en el dret d'exercir i com, d'alguna manera, no, estem perjudicant de manera clara la salut dels nostres ciutadans. I això vol dir canviar el model de ciutat, canviar la nostra relació amb el territori, canviar com estan repartits els usos dins de la ciutat i canviar, no, realment tota una sèrie de qüestions per poder garantir aquest bé bàsic i negociable que és l'aire pur. Si jo com a persona he de pensar en abandonar la ciutat, no ho faria mai. Jo crec que no, arrel de la Covid hi ha hagut molts discursos, no, impulsats per grans arquitectes com Stefano Boeri, que semblava que tots havíem d'agafar, no, fer la maleta i marxar, no, a viure a l'entorn rural. Evidentment, no, recuperar aquest balanç, no, aquesta relació ecosistèmica amb el nostre territori és un element que hem d'introduir a l'urbanisme de manera més forta, perquè segurament, no, aquesta fugida cap a fora és precisament perquè a la ciutat no som capaços de garantir, no, tota una sèrie de condicions. No? La condició potser de la proximitat, no, de la vida en comunitat, d'aquest entorn potser més naturalitzat. No? Per tant, com som capaços de generar en la ciutat, que jo segueixo pensant, no? Que és realment, no, aquest artefacte, aquesta estratègia que ens permetrà sobreviure com a societat, com li afegim, no, tots aquests valors, és un dels grans reptes que tenim per davant.